programa Penedès Televisió i a Ràdio Vilafranca, aquesta primera hora del matí, 8:45, però també podeu veure aquest mateix programa o escoltar-lo en el transcurs al llarg del dia d'avui, matí, tarda i vespre, en diferents reposicions. És dijous i tenim aquest dijous la Cati Morell. Cati, benvinguda. La Maria Rovira, Maria, benvinguda ja. També, i el Jaume Girona. Bon dia, Jaume. Bon dia, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, com sempre. Tinc una de les dades aquí, 6.355. No és el número de la loteria de Nadal, eh? No aposteu aquest número. Són els aturats que hi ha el 30 de novembre a la comarca del Penedès, que són 87 menys que el mes anterior. Això és la nota positiva. La nota negativa és que si mirem els aturats de fa un any, del 2019, del mateix mes de novembre, doncs eren 5.331, és a dir, 1.000 i escaig aturats més. Això ens dona a entendre una mica els efectes devastadors que està tenint aquesta pandèmia allargada en l'àmbit del món laboral i i del món empresarial, per descomptat. I aquí s'hi compten els que estan en ERTE o no? No, a més a més no es compten... No, aquí són els aturats. No era per fer la idea. Sí. Els de l'ERTE no estan aturats, en teoria. Estan parats però sense aturats. Estan sense treballar però no estan aturats, per entendre'ns. Bueno, cobren de l'atur, per això una part important. Vull dir que també efectes dels fons públics també hi compten. Bé, no, sí. Què? No. De què es tracta? No, perquè tinguem consciència d'on estem posats. Sí. Dic aquestes dades perquè tinguem consciència d'on estem posats, perquè ara trauré un altre tema de conversa, que és la conversa d'ahir. La d'ahir, més que parlar de l'atur, es parlava del Nadal. Si podem ser 10, si podem ser 6, si podem fer venir gent de fora, familiars de fora que fa molt temps que no ens veiem, etcètera, etcètera, no? I potser val la pena posar a vegades o aquesta dada de l'atur o dades de mortalitat, que es veu que aquest mes de novembre ha estat el mes amb més mortalitat de la pandèmia després de l'abril, per parlar també de les dues coses alhora, m'imagino. Començo jo? Comença. És patètic, sí. És patètic tot plegat. En el context general, veure les dades aquestes que et demostren que tenim un problema econòmic, no? Que les empreses no troben la manera de sortir-se'n amb totes les restriccions que hi ha. I els missatges, moltes vegades confosos, que jo ja estic cansada de dir-ho, que avui et diu en blanc, demà negre, avui podrem sortir, demà podrem ser 10, demà 6, avui no sé què... Això és que no porta enlloc i genera una situació de crispació i de frustració, sobretot, que fa que la gent no vegi llum al final del túnel. I hi ha empreses que decideixen tancar per intentar salvar el mínim possible que puguin salvar. I això vol dir gent a l'atur. I com dius tu bé, aquí no s'hi compta la gent que està esperant a veure aquesta recuperació de l'empresa, no? Que són els ERTOs aquests, que ara estan en stand-by i a veure què passarà. D'això de si serem 6 o 10, jo ho trobo patètic, aquesta discussió. Ho trobo patètic. Igual que deien per Nadal, es mantindrà el confinament autonòmic, no? Catalunya, confinada. O no es mantindrà, perquè ja arriba un moment que jo ja no ho sé, no sé què dir. I, bueno, però la gent que ve de l'estranger, si ve amb una PCR, podrà venir. Bueno, la gent que no ve de l'estranger podrà venir, s'haurà de fer PCR, no se n'haurà de fer. Recomanen que només et relacionis amb els grups bombolla. Si ve gent de l'estranger, això és un grup bombolla? És que és tot tan contradictori que dius... No hi ha cap coherència enlloc i ningú sap què ha de fer. I nosaltres que ens dediquem a donar informació, que jo estic molt habituada a rebre informació, a interpretar-la i a intentar explicar-la. I jo no ho entenc. M'han superat. M'han superat. I genera molta intranquil·litat també a tothom, no? Perquè és el que dius. I hem dit altres vegades aquí, no? Què fem, què no fem? Avui canvien, perquè si els nens hi podran, comptaran, si els nens no comptaran, no, clar, és una incertesa
total. Bueno, això ja és un debat que a mi em sembla surrealista, perquè dir, han de ser un màxim de 6 persones. Els nens compten? Bueno, no sé, són persones, no? Sí, però quants dies fa que s'està parlant de tot això? Sí, sí, però... No ho acabes d'entendre. Jo sempre me'n recordo, i una mica tot, que ja fa moltíssims anys, perquè jo potser tenia 3 o 4 anys, a casa meva eren 10 persones i totes teníem grip el dia de Nadal. Totes. Va començar un, no sé qui exactament, i tothom ho va agafar. Amb una feinada, perquè una persona sola no era capaç de fer el dinar, de fer un caldet, perquè aleshores es menjava coses molt suaus, perquè així el grip no l'alimentava, o alguna cosa així, que penso que està bé. I no era capaç una persona de dedicar-se tota l'estona a fer el menjar, per tant, que pujaven, baixaven, bueno, quan són cases d'aquestes. Penso que si fos ara, tots tindríem el coronavirus, que també és temps de grip, també. Jo no dic que no s'hagin de prendre totes les precaucions, com dic moltes vegades aquí, però hi ha massa confusió i no pot ser que un dia per l'altre. Ara diuen, aquesta setmana encara tindrem confinament, però dilluns em sembla que s'aixeca. O no, encara no ho sabem. Clar. Després, això, la conseqüència aquesta de que hi hagi més gent afectada és perquè s'han fet més PCRs? O aquesta informació, tu, Cati, ho deies, i un dia ho parlàvem, no? Que costa molt d'aquesta informació que arriba, de desgranar-la una mica, i d'aquestes dades, fer-les, utilitzar-les per dir on som exactament, perquè no ho sabem. I a més, surt una consellera que diu una cosa i en surt una altra que diu una altra. I això és patètic. Que... Més que res per la intranquil·litat que genera amb les persones. Hi ha gent que es passa molts dies mirant la tele i aquestes informacions no, penso que no es poden donar. Bueno, la situació ens supera a tots plegats, és cert. Sí, sí. Ens supera. És més fàcil fer prediccions enrere que no endavant. Per tant, si tu mires en perspectiva els últims mesos, bé, més o menys vas veient l'evolució de les coses i les entens. Fer què passarà demà o què passarà demà passat, jo suposo que hem posat moltes expectatives en aquest Nadal, sí, i evidentment no els hi haurien d'haver posat, ja està clar. No els hi haurien d'haver posat perquè encara no estem superats, encara estem amenaçats per tot el que ens amenaça, grip inclosa, i per tant, doncs, bueno, fins que no hi hagi unes vacunacions, fins que no hi hagi una remissió de tot plegat, en el 324, Vilafranca del Penedès segueix a sota, molt alt, l'índex aquest de rebrots i de contagis i no sé què. I, bueno, doncs, si estem alt, doncs, cony, quedem-nos a casa, no? Aquesta seria l'opció lògica. L'opció lògica que xoca contra el que parlava abans, el primer punt, l'economia i la necessitat de que hi hagi una certa dinamització i una certa vidilla, si no s'acabarà d'enfonsar. I amb les dades de l'atur que deies al començament, clar, jo em faria dos blocs, tot i que l'atur és dramàtic per tothom, per tot qui el pateix i per les famílies, però hi ha dos blocs, hi ha l'atur que és causa del virus i de les empreses que no, i dels comerços sobretot, que no poden tirar endavant. Les empreses en principi han anat funcionant, no sé, que no tinguin vendes a fer i que per tant estiguin creuats de braços, no? Però després hi ha l'atur que ve per i aquí en Penedès tenim exemples clars perquè han tancat empreses, no pel virus, han tancat empreses, però s'han anat a una altra banda. I per tant, bueno, això ja és el típic atur de tota la vida, no? I això sí que s'hi ha de fer alguna cosa. Jo penso que les autoritats, les administracions públiques, per compensar la gent que està en ERTEs, i perquè ja ho fan, per compensar la gent que ha quedat aturada d'una manera provisional, han de donar suport i ajudes públiques als empresaris, als autònoms, a la gent que està aturada, i sembla que tampoc acaba d'arrencar massa això, eh? Sembla que no acaba d'arrencar massa, estem esperant uns fons europeus per distribuir-los, però no venen, i potser hi haurien d'haver vingut, però és que estan aturats, però és que no sé què. Això també es complica, eh? No només és a dir, què farem per Nadal, sinó dir, bueno, i els diners i les ajudes públiques i tot això, que això serviria per tranquil·litzar una mica i per donar una mica d'oxigen a moltes famílies. Tampoc arriben, per tant, escolta, potser que es posin les piles amb aquest tema i no tant en veure si poden sortir per Nadal 6, 7, 8, 9, 10, a casa som 14. Per tant, ni una cosa ni l'altra, no ens podem trobar, per tant, hem de fer un pla B o un pla C, que no sé a quin nivell estem, de dir, bueno, pues ens trobarem els que puguem, intentarem fer-ho a l'aire lliure, la nit de Nadal la farem al migdia perquè hi farà solet i podem estar al pati, no ho sé, intentar buscar excuses i solucions imaginatives. Perquè sortir, perquè tornar a caure
en els grups, tornar a caure en el contacte a tan poca distància com ens veiem a vegades quan passen coses que els veiem per la tele, que estan un al costat de l'altre i xerrant i fent l'aerosol a tot arreu. Això penso que no ho hem de fer. I això ens ho diuen o no ens ho diuen? Sí que ens ho diuen. Tampoc ens ho creiem, perquè el que volem és sortir per Nadal. Bueno, doncs potser que no sortim tant i que ens quedem una mica a casa i quan ja farem el Nadal del 2021 serà, esperem que sigui diferent, perquè el 2020 ja el tenim com Setmana Santa, com l'estiu, com tantes coses del 2020, que és el no any, no? El 2020 és la negació de l'any normal. Jo el que trobo més lamentable és que es dediquin tants esforços a prohibir i sancionar i que es dediquin tan pocs esforços a fer pedagogia i explicar a la gent què ha de fer per prevenir aquesta malaltia o aquests contagis. Si dediquessin esforços a explicar a la gent, hi hauria gent que ho entendria i ho faria. Evidentment, sempre hi ha el que passa de tot i el que va a la seva. Això ja ho sabem, sempre ha passat. Però ja, jo confio molt en la gent. O sigui, tu vols estar malalt? Ningú vol estar malalt. Això és una cosa bàsica. I tu no faries alguna cosa per evitar estar malalt o que la persona que tu estimes o que està al teu costat estigui malalt? Ningú vol contagiar la persona estimada, sobretot la gent gran, que són els més febles en aquesta situació, ningú vol fer-ho. Per tant, potser això que dius tu, no? Si tots plegats tinguéssim aquesta consciència no caurien tantes prohibicions. No? Que també, ara ho hem de posar des del punt de vista dels ciutadans, no del govern en aquest cas. Aviam, no cal que vingui el govern a dir-nos sempre què és el que podem fer i el no podem fer. Sí, sí. Nosaltres mateixos també hem de ser conscients de que segons què fem pot perjudicar la nostra familiar. La nostra sí, familiar. Però si un dia et diuen avui podeu ser 6 i demà et diuen no, podeu ser 10. Va, és que no cal que t'ho diguin. No cal que... No, pots sortir escolta, aquest any tothom a casa. Tothom a casa. Pot sortir però tothom a casa seva, no a casa de l'altre. Sí, sí. Doncs mira que fàcil, tu. Et votarem, et votarem. Però... Si et presentes, et votarem. Però fem discursos més clars, més coherents, més entenedors. Si un dia dius blanc i l'endemà dius negre, dius, la persona que ho escolta, el receptor, diu, aquí m'estan prenent el quan pèl, dius doncs blanc, faig el tens, que vull. Tens uns quants a darrere que diuen, no, blanc no, perquè no pot ser, perquè no sé què. Quan dius negre surten els defensors del blanc i diuen, hòstia, és que no pot ser, que ens estàs portant a la ruïna. I clar, has de jugar també, ho entendria una mica des d'aquesta perspectiva, no? Has de contentar una mica a tots, que és la millor manera, o la pitjor manera de funcionar. Que tothom estigui content, el del cafè per tots, doncs home, hi ha algú que es queda sense cafè. Però no sí, sí, dius, ara diuen el dia de Nadal i el dia de Cap d'Any fins no sé quina hora. Escolta, per què no es fa el dinar el dia abans al migdia, per exemple? Sí, si vols fer un dinar i el dia de Nadal l'altre. No hi ha cap necessitat de fer-ho aquell dia, que a més saps perfectament que si s'ajunta 10 persones i es fa aquell menjar que fan algunes famílies, que a més es veu una mica de tot, però doncs deia, a l'una de la nit... Com deia el Jaume, Maria, com deia el Jaume, hi ha restaurants que també aquell dia és el seu gran dia. Bueno, sí, la nit de Cap d'Any és la gran nit dels restaurants a l'hora de fer calaix, per entendre'ns. Doncs mira, resposta fàcil. Fem test d'antígens un quart d'hora abans d'entrar al restaurant, tothom que entri, sí. que sigui negatiu. Si ets positiu, exacte. No entres. Exacte. Ja està. El que doni positiu, que se'n vagi a casa seva. I bueno, això és el que fan. I limites els grups. Vale, eh? També votarem. Sí. Però limites els grups, que és el que s'està intentant fer. No facis trobades massives de 50 persones, no cal. Però la trobada, si la fas al migdia o la fas a la nit, és indiferent. El virus no es contagia més a la nit que cada dia. No, es contagia, sí, aleshores... es contagia en llocs tancats, en proximitat, però que això ho porten dient des del primer dia. Sí. Manteniu les distàncies, renteu-vos les mans i poseu-vos mascaretes. És que només, sempre han dit això. Sí, sí. I això hi ha qui ho fa i hi ha qui no ho fa, qui compleix. Però si ho continuéssim fent això, el sentit comú ens hauria de dir, bueno, pues si no podem ser 50 i tocar-nos de morros, no es podem fer petons de cine, doncs home, fem una altra cosa, no sé, vivim. Sí. Vivim d'una altra manera que ha de ser possible, no? Però jo penso, si tenim recursos, si tenim aquests tests d'antígens, que en un quart d'hora tens el resultat, doncs, per exemple, una cosa que a mi em sorprèn, a l'hora de pujar un avió, no et fan un test. La gent que treballa, que cada dia puja no sé quants avions amb no sé quanta gent, els treballadors de les companyies aèries, és que jo estic al·lucinada que no hagin muntat una revolució, perquè aquesta gent cada dia estan exposats allà amb no sé... quina quantitat de gent cada dia allà compartint un recinte tancat i, bueno, i si em contagio, doncs ja agafaré la baixa, no sé.
però no hi ha cap mesura. Per què no fan un test abans de pujar a un avió? Per què no fan un test abans d'entrar al cine, abans d'entrar a un restaurant? Hi va haver crítiques ara, no fa gaire, amb un casament, quan hi va haver les restriccions de l'octubre, l'estat d'alarma de l'octubre, hi va haver un casament el primer cap de setmana que s'havia de fer a Catalunya i que al final se'n van anar a fer el convit a la Franja, bueno, a Aragó. Se'n van anar a Aragó per evitar, per saltar-se la normativa, no? Però aquesta gent, tothom que va entrar al convit, abans d'entrar al convit els hi van fer un test. I el que havia muntat el casament va dir, bueno, jo estic la mare de tranquil, perquè tots els que estàvem allà dins érem negatius. Sí. No ho sé. Hi ha solucions, si se'n volen buscar. Ara, suposo, que costen però, diners... Sí. Clar, i si no es fan d'una manera massiva, deu ser per alguna cosa, no ho sé. Igual que les ajudes que deies tu a les empreses o als autònoms, per què no arriben? Tu saps les condicions que posen els autònoms per poder demanar ajudes? Ja t'ho explicaré. Sí, no, bueno, la primera era fer cua per poder-te connectar a la web. Sí, sí. Això està... Que et sembla que després ho van resoldre, però no sé si ho van empitjorar encara més, pitjor de com estava previst. Sí, sí, clar, i és la... que vagi per concurrència competitiva, és a dir, que tu puguis accedir-hi o no, si tots dos estem en la mateixa situació, no? Perquè jo he aconseguit connectar-me i jo no, o jo no sé què, no, és una cosa molt més, potser més transparent i potser més universal, no? I després molts altres a pagar la Seguretat Social en un temps seguit, em sembla, amb els autònoms, i autònoms que no els hi és possible, si paguen la Seguretat Social i no treballen, no viuen, vull dir que no mengen directament. No, no, ara penso que s'haurien de concentrar esforços en resoldre aquestes coses. Aquestes coses s'haurien de resoldre. Escolta, per treure una mica aquest to negatiu i pessimista que estem tenint en aquests moments, que està justificat del tot, per descomptat, però per trobar alguna cosa positiva d'aquests dies, ahir mateix es presentava públicament, i és un canvi radical el que faig, una terrina de paté de gall del Penedès. Sembla una tonteria, però és una manera, sembla ser, que se li pot donar sortida també al producte. És a dir, el gall del Penedès no només ha de ser per Nadal i al forn, sinó que, per exemple, podem trobar un paté que el paté sempre te'l menges, no te'l menges només per Nadal, el pots menjar durant tot l'any. No? És una idea a tenir en compte, Maria. No, clar, tot el que sigui algun elaborat i que sigui de qualitat, doncs està bé, perquè és això que dius. Hi ha vegades el gall, i a més, inclús... I a vegades per Nadal el fas o no el fas perquè és més elaborat i tens una feinada de por. Vull dir que penso, i a més no pensem també en menjar gall durant gairebé tot l'any, que és un menjar boníssim i sa i no porta greix. Vull dir que és que estaria molt bé. No sé per què associem el gall per Nadal a tot cas o per Sant Esteve i no el posem a dins. És veritat que aquest any els restaurants s'han tancat, vull dir que també ha afectat molt a tots la gent dels criadors de criadores de galls i clar, és necessari que es tregui això i com hi ha alguns elaborats o està bé. Jo penso que s'hi ha de posar més imaginació. Potser que quan estem més relaxats i van sortint les peces, doncs no pensem en coses innovadores, vull dir que hi ha vegades també surt d'aquestes crisis en surten coses noves que també són bones d'aprofitar. Això és cert. Sí, sí, ha estat un canvi radical. No és una tonteria, sí, ha estat un canvi radical. Però no és una tonteria perquè aquí hi ha un treball amb la Fundació Alícia de preparar la recepta. Vull dir, està fet, jo penso, que amb una certa gràcia, en el sentit de que després pots, algun bo i platillo, i no tinc accions a l'empresa, però pots publicitar-ho. És a dir, no, primera, que és un gall del Penedès. Segona, que està fet amb una fórmula treballada amb la Fundació Alícia. Per tant, ara acaba de sortir, però qui sap si això pot tenir una certa arrencada, per entendre'ns, i amb la qual cosa volia dir, a vegades ens hem d'imaginar com sortir de les situacions complicades, per exemple, criar galls del Penedès no és una cosa fàcil, i vendre'ls ara aquest any encara menys. Doncs com podem trobar fórmules interessants i que puguin tenir una sortida i un futur, no? Sí. A més d'això, digues, Jaume. No, anava a dir, i pensem també de quina forma podem vendre els galls del Penedès per la Fira del Gall la setmana abans o la setmana després, que no cal que fem una fira massiva al mig del carrer, o sí, però vull dir que, bueno, no,
ara si farem el Nadal sóc en pa amb el paté, només podem menjar altres coses. Sí. Però clar que la imaginació ha de ser, està molt bé que treguin productes i que i això fa bullir l'olla i fa cultura d'imatge, de marca i de comarca i de vegueria, sí, m'apures, no? Però bueno, pensem també com fer que els galls puguin arribar a les cases, com fer que les tinguem, que ens el podem menjar entre 6 o entre 10, però que podem menjar un gall, per tant, com el distribuïm, on els punts de venda, els portem a domicili, la imaginació ha d'anar també molt més enllà, a part del producte concret. Bueno, això ja és una de les coses, perquè el sector alimentari no hem parat ni un moment. Però vull dir-te que hi ha gent que ja han fet cistelles de sempre i no ens ha sigut un gran problema, però hi ha gent que s'ha hagut d'espavilar a fer això. De totes maneres, clar, costa molt més, són productes que es passen. Vol dir que la distribució ha de ser molt ràpida i s'ha de tenir en compte tota una infraestructura que hi és. Passa amb la llet, passa amb la carn de xai, passa amb la vedella, que fins a això els restaurants absorbien molta part d'aquest producte i que ara, doncs, clar, també es nota. I per això dic que potser sí que haurem d'anar posant imaginació. De les grans crisis sempre en surten. Algú se'n va enrere i algú tira endavant i jo hi confio. Tota manera, s'hi ha de posar molta imaginació i deixeu-me fer una pinzellada del debat que hi era vosaltres dos. Penso... Ara anàvem a entrar en el debat, però no sé si la Cati li quedava alguna cosa. No, ja lliga amb això. Sí? Jo volia dir que això se suma en aquesta indústria agroalimentària que hi ha al Penedès i que tothom sempre pensa només en el raïm i el vi, i que hi ha altres productes que també formen part d'aquesta indústria agroalimentària, no? I aquest és un que s'afegeix, no? L'únic que jo voldria ser una miqueta crítica amb aquest aspecte és que el debat va estar bé, a més va anar fluint bé, trobo, però no hi va haver cap aportació important. I sí que hi havia el Ramon de la Cambra de Comerç, però per acontentar tothom ens va dir polígons, carreteres, vull dir, els autònoms ja els represento jo, no ho sé si tot, o aquells artistes que estan visquent en una masia a no sé on. Aleshores, jo sóc una mica crítica amb aquest aspecte. També l'Huguet ja fa molts anys que està dient lo de slow cost, vull dir que aquí sí que no s'hi va posar, jo penso, per part dels ponents, massa imaginació. A Casa Maller tothom el coneix i és cert que és un emprenedor que fa moltíssimes coses, però quants productes té de Catalunya? De Catalunya potser sí, del Penedès no ho sé, és un bon ambaixador del Penedès? Potser sí. Vull dir, no ho dic amb ganes de crítica, crítica constructiva més aviat, que jo allà aquell davant no hi vaig trobar a veure aportacions. I vaig trobar a parlar molt de comarca, que encara tenim aquest xip, de comarca, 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 bàsicament al Penedès, i en canvi es parlava de la vegueria, el debat era de la vegueria. I jo vaig trobar a faltar aquesta connexió, vull dir, ens empenyem en tenir una vegueria, però aleshores no la lliguem. Vull dir, i qui ha de ser tot? Home, jo el pla territorial que vaig participar amb els espais oberts, que era més o menys... Doncs ho vaig dir-ho, hi ha més altres coses, però comencem a lligar coses. Comencem a pensar com tothom pot anar bé. No diem qui vol la capitalitat, sembla que ho va dir algú, no sé si el Rica, potser va dir, clar, que, no, a veure què repleguem per aquí, a veure què repleguem per allà. Home, això no es fa vagaria, penso. Jo, vull dir que si ens la creiem, no, el discurs és el mateix de fa... 4, 5, 6 anys. Ja que hem començat les tertúlies aquí, que ja hauríem dit això. Sí, ja fèiem el debat. Ja discutíem sobre la capitalitat. Però vull dir, no ho dic que, en plan de que... Jo penso que va estar bé, i qui ho va sentir, però on te va arribar i posem-hi més imaginació. O sigui, dedueixo que el que dius, moltes paraules boniques, però diguéssim, concrecions no gaire, no? No vam avançar gens. Però penso. El debat no va avançar, potser perquè hi havia les mateixes persones sempre. Clar, quan algú va demanar on són els pagesos, és que moltes vegades, en debats econòmics, sobre economia no conviden a cap pagès que només fa de pagès o pagesa. I dius, home, és que ara ja no podem funcionar, tants renten, tants surten,
Són empreses. Vull dir que aquestes empreses han de tenir... Tenen el mateix que els formats com l'autònom, també, eh? Vull dir que tinguem-ho en compte. Per això hi ha el paper dels intermediaris, que ja n'esmentaves tu abans, que, bueno, que ja deuen donar vida a la pagesia i, per tant, ja se suposa que queden representats, no? I coberts, bueno, i compensats. Clar, vull dir, que no dic que sigui això, eh? Però... No, però van sortir... No, és que nosaltres tots som pagesos, bueno... Però va ser bo que se sentessin, no? Suposes que no... No, jo penso que el debat... Jo penso que el debat va estar bé. A més, estava com molt... Que no es trepitjava ningú. Les preguntes anaven directes i es contestaven així, algunes, però jo penso que això és bo i n'hi hauria d'haver més de debats d'aquests. I sovint, i amb més gent, i més col·lectius, i amb més... Però, clar, hem de pensar en gent, aquesta gent aturada, que se li ha donat feina i que ha sigut... Què ha passat? Que les empreses, com ha dit el Jaume, les empreses han plegat i han marxat. I, clar, si diem que només pensem en continuar... o, per exemple, en colomar els polígons a la Segarra o la Conca de Barberà, no volem això, no volem allò, home, doncs posem imaginació i treballem conjuntament a veure on ha d'anar. Que no faci mal a ningú. Perquè dir que les terres, que la noia, els camps de cereal que no donen, com el pagès no hi guanya, forma part del paisatge, eh? És una part de tothom, eh? No és una part... Aquella part la treballa un pagès, un pagès qui sigui, però forma part d'un paisatge que si deixa de ser-hi, a veure si se'ns acaba el turisme. Ja ho han fet amb la costa, que han destrossat mitja costa, doncs intentem potser... parar i continuar. Clar, i a més el cereal, perdona Maria, que el cereal, amb respecte als pagesos de l'Alt Penedès que cultiven molt de raïm, però a mi em dóna la sensació que és més necessari el cereal que el raïm, perquè mira, el raïm te'n pots estar, però del pa tothom en menja, eh? Del pa tothom en menja. Això jo ho dic moltes vegades, però no m'ho escolten. Cati, com sí, ho vas veure tu? Tot i que ara mengen molts productes sense gluten. Sí. Però se'n poden fer. És broma, eh? És broma. Com ho vaig veure? Bé, però estic una mica d'acord amb la Maria, perquè al final sí que vam preparar preguntes perquè es mullessin, no? Perquè anessin una mica més enllà del que sempre s'ha dit i es van acabar estancant un altre cop més amb la carta dels Reis, conegut, no? Amb la carta dels Reis. Mm. Volem diversitat, aquest és el nostre gran potencial, que som diversos, no n'hi ha prou de ser divers. Bueno, em sembla que va ser tu que els insisties en que es posicionessin sobre les fortaleses, no? Que jo després també vaig tornar a insistir i al final ningú va dir som forts amb indústria agroalimentària, som forts en pagesia, som forts amb tecnologia, en què ningú va dir. És que potser no ho som. No, però llavors, si tu fas aquesta anàlisi, tens un punt de partida per poder dir cap a on vull anar, a què vull ser. Mm-hmm. O sigui, jo quan vaig arribar a la selectivitat, jo vaig veure que no podia ser matemàtica, perquè no se'n donen bé les mates. Llavors, a partir de l'autocrítica, decideixes què vols fer la teva vida, no? Però si no fas aquesta autocrítica o analitzes què és el que se't dona bé i el que se't dona malament, cap a on vols anar? Aquesta vegueria que és tan diversa, que tenim turisme, que el turisme en aquest moment està parat, que tenim un sector del vi superpotent, que en aquest moment està parat, que tenim una indústria que ens dona tanta diversitat i que en aquest moment ens dona una xifra d'atur que tothom està al·lucinat. Clar, tenim tantes coses que som tan potents que se'ns acaba el temps. Cati, sí, anava a dir, jo, tu et vas parar a la selectivitat, jo a primer de primària ja tenia clar que les matemàtiques, no? I m'estan dient, escolta, que ja mira els números, que ja és l'hora. Doncs a tots tres, com sempre, moltes gràcies per acompanyar-nos. I nosaltres que ho deixem aquí. Ho deixem aquí, avui és dijous, demà divendres, demà tindrem polítics de l'àmbit local aquí a la Rambla, en aquest espai de tertúlia de Penedès Televisió i de Ràdio de Franca. Fins demà, adeu-siau.